Bé, bona nit a tothom. Agrair-vos moltíssim a tots que hagueu vingut en un dia tan especial per nosaltres. I gràcies a la Núria i a l'Artur per fer-ho fàcil, no tan sols per sintetitzar aquests 10 anys, sinó per la feina feta i per fer possible que tots estiguem avui de celebració. Estem aquí celebrant els 10 anys del clúster, que estem molt contents. Felicito que a l'antic president i tan dinamitzador, i la mar de bé. Bé, 10 anys molt intensos i interessants, molt profitosos i sempre ple de noves aventures i reptes. Estem orgullosos de pertànyer amb aquest clúster. Penso que s'ha fet una molt bona feina, ha hagut molt bons professionals i ha tingut unes juntes magnífiques. I tot això ens ha portat en el clúster de packaging a estar posicionat com està avui en dia, amb 130 socis, havent començat fa 10 anys només amb 25. Estic molt content d'haver vingut avui perquè, ostres, a l'equip humà que hi ha aquí m'ho passo de conya sempre. És una gent superdivertida, però és que a més de divertida, fa molta feina. Aquest clúster, com diem la Selena i jo, és de categoria. Estic rodejat d'amics, perquè ja he explicat tant de temps i ara no només són coneguts, sinó alguns són amics, no? Però bueno, m'agrada veure la cara de goig i d'alegria que fan, sí, perquè vol dir que s'ho passen bé i que de fet ho hem fet bé. Està molt bé, molt ben, tant, molt ben organitzat. Felicitats per aquests 10 anys, perquè tu també estaves al primer. Jo també estava al primer, igual que tu, sí senyor. Bueno, la festa ha sigut esplèndida. Vull felicitar la Junta Directiva i a tots vosaltres, perquè això dona una imatge de modernitat i una imatge d'innovació i una imatge d'entusiasme, que al final és el que té el clúster, i que confio que d'aquí 10 anys es pugui fer un altre igual o més gran.